En coincidència amb el dia que fa 149 de la tràgica gota freda que va desbocar i desbordar el barranc de Xiva i el riu Magre, Carlos Mazón ha rebut SOS desapareguts a Palau, on li han demanat per enèsima vegada la seva dimissió com a president, al que ell ha emmudit, i els ha remès a un telèfon d'atenció d'assistència a les víctimes, gestionat per un guàrdia civil. A mesura que es reunirà amb les diverses organitzacions de persones afectades per la maleïda gota freda, sembla que va escoltar el mateix discurs i la mateixa sol·licitud, però ell es troba lligat fermament a la cadira gran de la Generalitat i no la pensa abandonar fins al moment en què tinga prou cotitzat per a continuar cobrant del pot 75.000 euros a l'any fins que es jubilarà, sense necessitat de tornar a la Cambra de Comerç d'Alacant, a qui sembla que li està arreglant el silenci.